bé. L'esperit de dilluns. Gràcies. Molt bona nit. Això s'està passant. És un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Queco. Com estàs? Bon dilluns. Igualment. Bona entrada de setmana. No t'excitis tant. Visca Catalunya. Ostres. I visca el Girona. Hem de començar parlant d'un tema delicat. Aviam. Un tema delicat. Suposo que tots us han impactat molt. Unes imatges terribles d'aquest cap de setmana. No, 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 no. Brometes les justes. Abans de posar-les, no, que hi ha gent que li ha afectat molt, això. O us demanem que si hi ha criatures o persones amb problemes cardiovasculars, persones d'alta sensibilitat, sensibles, sensibles, les aparteu del televisor. Sí. Preparats? Sí. Aquí les tenim. Esperanza Aguirre, disfressada de gelat de cheesecake al casament del Lleida. Jo crec que ho va fer expressament, rotllo regal de noces. Val. O sigui, ella va fer aquest regal de noces perquè l'Almeida semblés atractiu. Se sacrifica pel protagonista del dia. Però ara, bromes a part, què porta a una persona a posar-se un pulmó de vaca al cap? No ho entenem. Portem des de dissabte a la tarda donant voltes a aquesta pregunta. No ho sabem, no ho sabem. Després resoldrem aquests i altres misteris del casament de l'any amb en Marc Giró. Marc, bona nit. Què? Hola, bona nit. Buenas noches. Escolta'm. Bona nit, Marc. Buenas noches, què tal? Bé, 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 bé. Escolta'm una cosa, estem una mica impactats ara. Si ens haguessis de donar un titular sobre el casament d'Almeida, a quin seria el titular? Esperanza, que no me grites, que ara vengo. Estoy con estos independentistas de la TV3, que m'estan fent una entrevista. Filla, què dius? Un titular... Que sí, que viva España. Vale, gràcies. Després... Que ja vol! Vinga, descorxa'm els el cava. Després ens l'amplies, Marc. Gràcies, gràcies. Mare meva. Ara el tenen allà, li donen les pastilletes i després... I arriba aquí com suau. Suau i tranquil. Bé, canviem de tema. Avui s'ha celebrat la Comissió General de les Comunitats Autònomes del Senat, on hi ha majoria del PP, i Pere Aragonès hi ha anat per defensar l'amnistia. Tots sabem que si avui som aquí és perquè l'amnistia, d'un dia per l'altre, va deixar de ser inconstitucional, va deixar de ser impossible, com passarà amb el referèndum. Que més tard o més d'hora serà acceptat com la via per resoldre el conflicte de sobirania entre Catalunya i l'Estat. A veure una cosa, Aragonès actitud en té. Sí. Optimista ho és. Sí. Segons ell, els tribunals no tombaran la llei d'amnistia i Espanya acceptarà un referèndum sobre la independència. Començo a pensar que Aragonès fa 300 anys que no llegeix diaris. Jo crec que està preparant un llibre d'autoajuda per aquest Sant Jordi, estil Pablo Coelho, quan desitges una cosa, tot l'univers conspira perquè puguis aconseguir-la. Però en el seu cas, quan diu una cosa, vol dir un referèndum, amb l'univers vol dir el constitucional, i la part final va fora. Conspira i pugui. A la mateixa Comissió de Comunitats Autònomes, Isabel Díaz Ayuso ja li ha dit que no cal que insisteixi, que el referèndum és tan il·legal com insultant. A veure, jo crec que una part de raó la té. A mi també em va semblar molt insultant que la pregunta fos: vols que Catalunya sigui un estat independent o no, nyordo de merda? Anem forts. Pel que fa a l'amnistia, està provocant divergències entre els jutges conservadors i els jutges no tan conservadors. Aquests últims se'n diuen progressistes. Sí, bueno, sí, Bertín Osborne es fa dir cantant, també. Segons s'ha filtrat, diversos jutges del Consell General del Poder Judicial s'estan discutint pel xat corporatiu sobre la llei d'amnistia. Com un forocotxes, però de jutges. Que bo, és molt interessant, això. Magistral a 5, a la puerta del Supremo te reviento. Sí, sí, o rotllo... ¿Quieres un amnistiao? El que tengo aquí colgado! Es veu que fins i tot alguns d'ells
van enviar una guia pràctica on s'explicava com evitar l'aplicació immediata de la llei un cop s'aprovi. Unes instruccions rotllo IKEA, però per construir una presó Billy per Puigdemont. A més, avui el Suprem ha citat a declarar a Puigdemont com a investigat pel cas del tsunami democràtic. L'aragonès, o sigui, no pot tenir ni un dia de protagonisme sense que Puigdemont l'eclipsi. Que l'aragonès va al Senat, a Puigdemont el citen a declarar. Si a l'aragonès el citen a declarar, Puigdemont apareix així. No porta bé allò de ser secundari. El Suprem també ha dictat una... El Suprem, dèiem, també ha dictat una ordre d'investigació per determinar quin és el domicili de Puigdemont, perquè ara no saben on viu. Perquè fa una setmana que ha deixat Waterloo per anar a viure a la Catalunya Nord. Però Puigdemont vivia a Waterloo? Jo, clar, jo pensava... Portem 3 jo... anys, o 4, o 5... Jo pensava que aquest home vivia al cor de Pilar Rahola. No. Doncs ara el tenim a tocar. I vull pensar que cada nit Puigdemont s'apropa a la frontera i va a provocar, eh? Ah! Ai, què passa? Ai, què passa? No! A veure si va agafar! Ai! No! Tanto! Parlem de la campanya, precampanya electoral del 12M. Pere Aragonès ha proposat fer un debat a 3, amb Illa i Puigdemont, on sigui, li és igual. Sí, bueno, ja arriba el moment que tu vols debatre. A casa seva, de Viella... Això vol dir que podríem veure un debat a llocs on no s'han fet mai abans, com, per exemple, un vagó de metro. Un vagó de metro? Sí. Aquest seria el debat del vagó de metro. O l'Imaginarium, també. Mira! Aquí. Mira, ara que els han buidat. Sí. O també la suite nupcial d'Almeida i la seva dona, també. Molt incòmode. Sí. Doncs res d'això no passarà, perquè Salvador Illa ja ha rebutjat la proposta, per una banda perquè legitima la situació de Puigdemont, i d'altra banda perquè li fa por estar sol amb Aragonès i Puigdemont mentre es persegueixen amb navalles esmolades. Això sí, Aragonès no es dona per vençut i davant la negativa d'Illa ha demanat fer un debat a 2 amb Puigdemont, i si Puigdemont tampoc no vol, Aragonès farà un debat a 1 i crec que guanyaria el faristol. Molt bé, i ara anem al McDonald's. Al McDonald's, a sopar avui? Però què és el teu aniversari? Què vols sopar? Un Happy Meal d'aquells? No. Que tenim 15 anys. No, em refereixo a que avui ha començat a Barcelona la Convenció Mundial de McDonald's. Sí. Una locura. Correcte. El que jo anomeno el Colesterol World Center. Yes. Aquesta setmana a Barcelona, amb busos a les rondes i a les artèries, també. Es tracta d'una trobada de 15.000 treballadors, franquiciats i proveïdors, inclosos els alts executius de l'empresa. Molta gent. Aquí els podem veure arribant a la convenció. Aquí els tenim. Mira'ls. Mira! ¡Qué pasa! ¿Cómo están ustedes? Sí. Així, infinitum. Infinitum. Així durant 4 dies. Van entrant així. ¡Que tenemos números! ¡Que tenemos un McDonald's! La convenció, com dèiem, durarà 4 dies, que són els mateixos dies que se t'està repetint la salsa barbacoa. És el primer cop, això és important, que McDonald's fa aquesta convenció fora dels Estats Units. I han cuidat fins a l'últim detall. Això, més que una convenció, és una autèntica festa. Cada delegació semblava un comitè olímpic, perquè cadascú ha dissenyat la seva pròpia samarreta o jaqueta per venir fins aquí. També, com veieu, hi ha diferents mostres escèniques. Sí? No estic segur si això és una mostra escènica o un grup de gent que ha trobat un sistema per pixar els lavabos del McDonald's sense tocar la tassa al vàter. També podria ser, eh? Però prou. Prou de parlar del McDonald's, perquè en aquests moments s'està produint un eclipsi solar al món. És veritat. Molt important, però no us aixequeu a mirar per la finestra. No, que no us torneu bojos, ara. No el veurem. Si ara traieu el cap per la finestra, el més impressionant que veureu serà el veí de davant, el que fa ioga amb pilotes. Sí. És molt desagradable. Seria també una salutació al sol el dia de l'eclipsi solar. Sí, exacte. L'eclipsi solar complet s'està veient a Mèxic, als Estats Units i Canadà, i el veurem també
a la pantalla. Vinga. Eclipsi solar. Eclipsi solar. Em dona, aquest cartell em dona vibes de pel·li de dissabte. Home, a Antena 3, eh? I tant. Eclipsi solar con Eric Roberts. Que s'ho passaran molt malament, però acabarà bé. Molt. Sí. Molt. En fi, sí. Aquest és el fenomen que es produeix quan la Lluna... Em posaré tècnic una mica, si vale. Voleu que pari, m'ho dieu, eh? Quan la Lluna s'interposa entre el Sol i la Terra. Seria l'equivalent astronòmic a que se't posi davant un paio de 1,90 m en un concert. Mm. Fa molta ràbia, no pots fer-hi res. No, no s'hi pot fer res. I l'efecte que té és que avui als Estats Units el Sol es tornarà negre. Què vol dir això? Que es farà de nit. Sí, no? I que alguns policies americans avui intentaran disparar el sol. Pam, pam, pam. Ah, això seria un eclipsi solar. No confondre amb un eclipsi lunar, ah, que és quan la Terra es posa entre el Sol i la Lluna i aquesta es torna de color taronja i es converteix en un pelotazo. Deliciós. Ostres, avui a McDonald's, pelotazos... parlem de dieta sana, eh? Ah, m'està agafant una gana. Com hem dit, es veurà una part dels Estats Units i els ha agafat fort. Atenció a aquest destacat. 3.000% més de vehicles per anar a veure l'eclipsi. Són moltíssims cotxes. Què és 3.000% no, més? No, és una cosa que no entenem, però és un 2x1. Pel preu d'un eclipsi solar, també veus un nou forat a la capa d'ozó. Important, important ara. Com mirar un eclipsi solar? Que la gent està molt loca. Sí, sí. Hi ha un eclipsi, surt la gent, els nens... No, s'ha de mirar així. No! No. No, així no. Aquest és Donald Trump. I el que faci Donald Trump, ho fa ell i prou. Ja s'ho farà. Està veient l'últim eclipsi als Estats Units. Ell és així, suposo que va pensar, miraré directament al sol, que els ulls són l'única part del cos que no tinc taronja, a veure què passa. Si no sou Donald Trump, els eclipsis solars s'han de mirar amb ulleres protectores. Com saber si són ulleres normals de sol o especials d'eclipsi? Doncs si semblen retallades de capses de cereals, com aquestes, que sembla que un nen tut les hagi retallat, són per eclipsi, eh? Eclipsi solar. Històricament, els eclipsis solars han marcat la cultura de molts pobles. Pels antics pobles mexicans, els eclipsis eren un senyal d'enuig dels déus. Clar. I per calmar-los oferien en sacrifici a persones albines. Ui, pobres! Prou de desgràcia tenen, doncs, home, a sobre a l'antic Mèxic, pam, eren com una tila, per calmar-te res millor que un sacrifici del vi. Ostres. I per despertar-te, una cosa més forteta, un pèl roig, per exemple. Doncs escolta'm, jo no sé sí. si van aturar molt els déus, però es van inventar el bullying, clarament. Sí, sí, sí. Pels babilonis, en canvi, era una advertència que podria morir un rei. I ves que els babilonis no fossin més llestos del que pensem, perquè Carles III i Joan Carles I no estan molt flamencos. Ara que ho dius. Perquè, ara perquè es mati Joan Carles no necessita un eclipsi solar, eh? Ara mateix, amb un esglaonet... ara, a Joan Carles I, ara mateix, el pot matar la tele molt forta... Ja pot acabar amb ell. Gràcies, Jair. Al tanto. T'acostumaven a fer fora de classe per riure? Vine de públic a l'Està passant i no només no et farem fora si rius, sinó que participaràs en un magnífic sorteig. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. I és el moment de saludar l'Elisenda Carot! Aquí em sento superestimada. McDonald's. Sí. Què vol dir? Que els heu donat McDonald's? Que sona... No, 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 que són no, accionistes no, no, no. de McDonald's. Ah, tots. Sou vosaltres que esteu dormint en aquell hotel mandarín tan car? Vale, fantàstic, ja ho parlarem després. Què ens expliques, Elisenda? Primer de tot, bona nit. Bona nit, Elisenda. Bona nit, Jair. Bona nit, Jair. Dóna la mà forta, per favor, eh? No donis la mà de mantega. Mai, així m'agrada. Mai. Benvinguts, benvingudes a la roda dels prejudicis. Penseu que és el joc preferit de la teva família, sempre que la teva família estigui formada per males persones. Oh! Oh, no! Per tant, si a casa esteu jugant a la roda dels prejudicis, sou males persones. Donem la benvinguda als nostres sospitosos, sospitoses d'avui. Seguiu-me! Bravo! Preguntareu. Oh, Elisenda, quin programa portes avui? Quin concurs portes avui? Elisenda, quin programa portes avui? O quin concurs portes avui? De què va? De què va? De què va avui? Doncs de moment va de
a escanejar aquest codi QR si voleu venir a fer de sospitosos sospitoses, d'acord? Anem molt, molt, molt... Aquí. Perquè jo no el toco. Toca'l! Toca'l, et diu. Toca'l! Ara, així m'agrada. A veure, de què anirà avui? No sé si ho sabeu, però ha començat la campanya de la renda. Home, el Jair i jo ja l'hem presentat. Per favor, el Carnaval dels Gestors o el Festival d'Escriptura Creativa, segons el xicot de Ayuso. Sí. Cadascú depèn d'on estigui, eh? És per això que avui hem portat a una persona que fa la declaració de la renda com a autònoma, una persona que fa la declaració de la renda com a assalariada i una persona que les fa totes perquè és gestora i fa les declaracions de la gent. Una autònoma assalariada. A veure... Qui serà la gestoria? Qui serà, animeu-me, l'autònom? I qui serà l'assalariada, la roda dels prejudicis de l'autònom? Interessant, Interessant, eh? Avui com ho fem? Ens tirem a la piscina? Avui procurareu fer-ho bé. A diferència d'altres dies, procurareu fer-ho bé. Com va? Personal, prova professional i la pista jo últimament no l'esteu fent servir. Començarem per la pista. Molt bé, endavant. Vinga, pista. Començarem per la pista. Avui és un dilluns que sembla divendres. Aneu molt perduts avui. Pista, la Txell. La Txell, molt bé. No, si les pistes són ràndoms. No sé si ho podia triar, jo. No ho pots triar perquè les pistes són, no? Ah, les pistes són, però no porten nom. Mira, classe de filosofia, com l'ésser de Parmènides. Val, ara m'ha quedat clar. Val? Era de Parmènides? Sí. I el devenir d'Heràclit. No me'n recordo. Mira, és el que m'ha quedat del món de Sofia. El devenir del programa és que continuem. Ah, no, que no, tu no ets filòsof, ets historiador. No, ara es poten a xerrar. Soc historiador, però bueno, és igual, la filosofia m'interessa. No hi ha filòsofs, ja. La pista, va. La Meritxell fa il·lustració. Com? Endavant! Vaja, pista que m'ha donat la solució. Veus com és una pista? Mira. A veure. Déu meu, si sou la gent més maltractada del món. Us quadra amb la cara autònoma? L'actitud? Bamba és random, diem. No, random. Són panoja. No, són panoja. Són beja, oi que sí? Ni conec la marca, o sigui que imagina't. Millor. Però jo quan he entrat el Xavier m'ha fet més pinta autònom, no? Sí. Sí, i que s'ha vestit així. Vas vestit així, Xavier, normalment? Sí. Escolta, això és una pregunta fora de guió. Parem-ho tot. Se t'ha anat la castanya fortíssima. Targeta vermella. En Xavier fa pinta de ser CEO d'una planxisteria. Per exemple. Però bueno, és el joc dels prejudicis. A veure. Una pregunta tipus professional? Professional. A qui va atribuïda? A la Tània. Tània, tens el certificat digital? Sí. Bé. I pregunta clau. Per exemple, perquè tingueu un barem, jo soc autònoma, val? Sí, intel·ligent. Digues. Te l'has tret sense demanar ajuda, Tània? Sí. És supervotada! Altes capacitats! És supervotada! A llegir una mica. A veure, a llegir una mica no. No, Tània, no. No te les donis de falsa humilitat, perquè no. O sigui, jo fa 3 anys que intento aconseguir la certificació. Jo fa 3 anys que he muntat i desmuntat més cops de Rubik que no pas aconseguir... Hi ha hagut gent que ha deixat la vida, eh? I tant. Hi ha hagut gent que ha deixat la vida. Els del Balcòning, no te'n penses així? A veure... Certificat d'autònom, no! No, el certificat digital, Déu meu, senyor. Digital, això. El Wonderland, la samarreta de suadora que porta la Tània... No és molt de gestor. A mi la Tània em dona bon feeling amb aquestes trenes. O sigui, que a mi m'agradaria trobar una gestora. Però no hi ha anat a un gestor amb la Ventafocs. No, potser vas a un gestor i mola més... Perquè tu la veus així, com de bon rotllo, amb aquesta samarreta. Vinga, alegria. Has de pagar 25.000 pavos. Vinga, endavant, Tània! Però et mira, t'ho diu amb aquella alegria. Què passa? 25.000 pavos. I de color... Estic suant, ja pensava... En Xavier, us l'imagineu, en Xavier? En Xavier fa molt poca pinta. Pinta de gestor. I menys de gestor enrotllat. Això sí. No, sí, home, sí, el Xavier. Puc fer una pregunta? Per favor, sí. Avui estic jugant massa. Això que li penja al Xavier és el cinturó o...? Ui. Aquest és l'autònom. Aquest tio és... És molt modern, tio. És l'autònom, tio. Segur. Amb aquest cinturó.
Xavier és autònom. Si ell és el gestor, és molt mala persona, perquè s'ha vestit així per... No, no, és autònom perquè ha vist la mort de prop. Però la Txell també pot donar notícies de gestora. Sí, és que la Txell jo li trobo algo a l'entorn que la fa gestora. La fa gestora. Val, voleu fer-li una pregunta personal o professional a la Txell? Sí, per favor. Una prova, una prova. Una prova. Txell, deixeu-me sola quan vulgueu. Txell. Espera, però si encara no li has demanat res. Txell. M'estic posant nerviós, això, eh? Sí. Txell, si un autònom es gasta 30 euros en un sopar, ho pot comptar com a despesa deduïble per dieta? No, no. O és autònoma o és gestora. Mira, Josep, això que t'has desgravat, aquests 8.000 euros en sopars... Mira, Montserrat, no, això no. O és autònoma o és gestora. Aquest concepte de sopar en una whiskeria no es pot desgravar. Què? Va, què, què? Anem cap allà, la gestora? Cap a gestora? Va, fot-li la gestora. Sí, va, gestora. Vinga. Perquè la resposta era de gestora o d'autònoma. El Xavier, heu fet parlar la Txell. O d'autònom, que l'han pillat 10 vegades ja. Sí, pot ser, pot ser. Sopars, que la van multar l'últim cop. Que t'he dit que no. No heu fet pregunta en Xavier. Bueno, de moment, per descart li donarem a la Tània, tot i que no estic gens convençut. Va, fem actuar el Xavier. Xavier, una prova? Una prova, Xavier. Xavier, prova. Només heu vist el cinturó. Saps quin és el model 404, Xavier? Sí. Hòstia, jo no. Però tu ets autònom o no? Quin és el 404? Tu ets autònom o no? A mi m'ho fan. Vaja. A ell li fan. Molt bé. A veure. Teniu 2 minuts. Podeu resoldre? Podeu fer alguna pregunta més ràpidament? Podem fer preguntes. Pregunta personal. Aquí. A la Tània. Tània. Tània, tens temps per tenir hobbies? Sí. Quins? Veu la TV3. Ah, bona, bona! No té temps. No té temps. No té temps de res. No té temps de res, la pobra Tània. No, home, no. Ha vingut a aquest món a patir. No. Creus que és autònoma? O assalariada. Bueno, és igual que poden ser explotats tots tres. Clar, que ho són. Voleu fer algun últim canvi? Hi ha alguna prova, una sobre que no hem fet, noi? Heu fet tots els sobres, la pista professional, personal, sí, n'hem fet tots. Una pista? Vinga, una pista. Abans de tirar-nos a la piscina. Molt bé, què, Cuixi, m'agrada. No siguem tontos, tampoc. Pista. L'autònom o autònoma d'aquesta colla de tres... Sí. És bateria d'un grup de rock. No falla, tio. Ell mira quina cara de sèrio que fa ara. Mira. Despista de llum. Aquest tio ha muntat més ferros a la seva vida. Sí. Ha carregat més maleters de cotxe. Sí. Mare de Déu. Ho veieu clar, eh? Vinga, va, resolem. Va, resolem. Comencem pel que teniu més clar, Xavier. Anem bé, l'autònom? Xavier. Anem molt bé, no? Molt bé. Ens agrada els tres així, sí, oi? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Va. Xavier. Ets autònom? Sí. Sí, no, és que la bateria ha sigut definitiu. Sí. Definitiu ha sigut la bateria. Us demanaré, Txell i Tània, a la de tres, que em digueu... Sou les persones que respectivament apunten als vostres cartells? Sí. Bravo! Però, escolta... Gràcies. Escolta... Molt bé. Enhorabona. És que, clar, jo... El cinturó, eh? Ho ha marcat tot. I quan has dit bateria, ja... I la Txell no t'ha deixat ni acabar la pregunta. Ja estava allà. Prou, escolta, aquests tiquets, no m'aportis més tiquets. Home, per favor, 30 euros, no es pot. Hi ha un límit de 27 i pico, no? Era un no, com us ho he de dir. Exacte. Un aplaudiment pels nostres assalariats. Gràcies. Vinga, anem. Cap a la taula. Va. Mare meva. La declaració.
declaració de renda, tu. No sou d'aquells que la feu? Truques al gestor 5 dies abans que s'acabi el termini? Anabel, sisplau, prepara'm la renda. Fes-la. Anabel, per cert, aprofito les càmeres de TV3. Prepara'm la renda. Va. Sí, jo també. Mercè. Doncs ja estan tots els gestors avisats, ja. El teu està avisat? El meu està avisat, ja també. Ja ho tenim fet. Doncs si ho tenim fet, connectem ara amb els serveis informatius per saber què preparen pel TN de les 9. Bona nit, Toni Cruanyes. Bona nit. Aquesta tarda el Senat ha votat l'esmena contra l'amnistia, mentre que al matí Pere Aragonès hi ha defensat allà in situ la llei d'amnistia, davant dels barons del PP, especialment d'Isabel Díaz Ayuso. El president de la Generalitat ha defensat, a més, que, a més de l'amnistia, també s'acabarà fent el referèndum i la seva proposta de finançament. Ho explicarem a partir de les 9, com també que aquesta tarda Benjamin Netanyahu ha assegurat que ja té una data fixada per la invasió de Rafah, al sud de Gaza. Tot i que els Estats Units, el seu gran aliat, rebutja aquesta intervenció. I, mentrestant, s'estan intensificant les expectatives d'un possible alto el foc amb negociacions. Per tant, també ho explicarem, això, a partir de les 9, com l'eclipsi. Connectarem en directe amb la Lídia Heredia en el punt exacte a Pensilvània, a les 9:17, on hi haurà l'eclipsi que podrem ensenyar. I porta ulleres, la Lídia ja ho té tot. Una radiografia. Sí. Té tot preparat, ja ho veureu. Té tota la maquinària a punt. Sí? Molt bé. Eclipsi total, eh? S'han rebut imatges ja d'això? Encara no. Sí, sí. Ja n'hem començat a veure ja de Mèxic. Fa poqueta estona, fa uns minuts. I bé, allà, bé. Home, fa molta gràcia, no l'heu vist? Realment és una... És una taca negra. No l'hem vist, estem treballant. A veure, ens fem una idea. Ah, no l'heu vist, no l'heu vist. No té molta complicació, fa fosc. Veuràs la Lídia Heredia de sobte... Home, sí que és complicació, eh? S'han d'ajuntar moltes coses, perquè passi això. No facis dir el què, però... Molt bé, Toni, nosaltres estarem a les 9 per veure l'eclipsi i totes les altres notícies que ens heu preparat. Gràcies, fins després. Nosaltres tornem de seguida per analitzar el casament d'Almeida amb en Marc Giró. Xocolates Torres t'ofereix aquest espai. Per fi podem parlar de la boda del segle amb en Marc Giró. Tranquil, Marc. Déu meu, què són aquests crits? Escolta, estàs estupendíssima. Veus que a mi... És que... Bueno, no riguin. És que a mi tot el que sigui... Coses? Sí. Coses a sobre meu? Saps que tens purpurina al nas, no? Bueno, saps que em pensava que era... Saps que em pensava que tenia caspa? Dic, si estic ple de caspa. I és la purpurina del barret aquest de l'Espa. Bueno, escolta, avui especial. Avui especial. Casament, Martí d'Almeida amb la senyora, amb la ja senyora... No me'n recordo com és. Urquijo. Teresa Urquijo. Ni idea. Teresa Urquijo. Teresa Urquijo. Felicidades des de Catalunya. Un aplaudiment. Viva! Porque lo cortés no quita lo valiente. Bueno, escolta'm una cosa. Digues que sí. A veure, la primera cosa que anem a mirar, que ja és un clàssic, diguéssim, de la cultura contemporània. Una cosa et vaig a dir, també. Aquí hi ha hagut molta befa, molta broma. Ai, aquests de la boda, aquests de la boda. Pues bueno, què fan? Pues bueno, com van? No sé quantos. Com si vostès... Jo he vist bodes, però fins i tot de la meva pròpia família, però també de la vostra, que vaya tela marinera. Vull dir, a veure si nosaltres anirem de boda totes... Finolis, no? A veure si seran només les altres. No, no, no. La gent perd els papers. La gent perd els papers com ha de ser una boda. I la dignitat. A més, a una boda s'hi va amb ressaca. Perquè si la boda és bona, t'han convidat abans a la preboda. I vas tu feta una coca. M'entens, puto? Però anem a veure coses. Anem a veure coses. La primera, aquest vídeo contemporani que ja anava a dir, que és història, hauria d'estar exposant-se al Museu Nacional d'Art de Catalunya o al Prado. Anem a veure, per favor, aquest vídeo que ens xifla. Calla, calla.
que és un xotis, que algú ho sembli. Sembla un tango, però és un xotis. És que no he vist un nubi ballant amb més desgana al ball d'un casament. No? Atenció, aquest primer pas. Ara. Atenció, ara. Ara, mira què fa. Ara no em miro. Però perquè fa així, ell fa xulo, ell vol fer, ei, no li surt. Bueno, a veure. Mira, això és una cosa que és increïble, és una cosa increïble. Ens ha donat el cap de setmana, quina meravella. Això sí que reconcilia nacionalitats a Espanya, al ball. La primera cosa, és un xotis, perquè quedi clar que és un xotis, diguéssim. Això tu balles, a una boda es balla una sardana, com aquests han ballat el xotis, i t'acusen de sedició les independentistes. Això t'ho dic, o sigui, vas fora. Sí, home, i tant. Hi havia coreografia. Vull dir que això està assajat. Encara sort! Encara sort. Però... Una altra edat, encara sort. Està assajat, perquè van començar... Vinga, tu aquí, tal. Jo no en tinc ni idea com es balla un xotis, però així no, oi? Bueno, jo, a veure, a pams. El que canta, que això és... Sí. Home. Plácido Domingo, con dos cojones, perquè no el tenen cancel·lat. Clar que no. No el tenen cancel·lat. Per què? Plácido Domingo. Per què? Si el nostre. Hombre. Podria ser Olga Guillot. Sí. Podria ser David Bisbal. Però és Plácido Domingo. Canta l'himne del Madrid. Viva Espanya, què carai? Bueno, després. Però és Madrid, perquè és que em pensava que era la banda sonora del Rei León. No. Madrid. Exacte, aquests tenors ho canten tota la tona. Bueno, després, la meva germana Mireia Giró té una teoria que me l'ha explicat avui, que resulta que és que ella sap perfectament, només veient a un home menjar o ballar, com folla. A Martínez d'Almeida no l'hem vist menjar. No. Li falta que ens fa. És que ja ens ho ha dit tot. Li falta que ens fa. Després... Jo no ho entenc. O sigui, nosaltres estem amb la cosa queer, estem amb la cosa fluida, estem al segle XXI. Els homes ja els podem moure, ja podem ballar. Sí, és fantàstic. Sí. Però... Com ho has fet, això? Ja podem, ja som fluïdes, totes. Ja tu pots moure's. Ja ningú... O sigui, per molt que et moguis, ja ningú... Si no ets mariquita, no et diran que ets mariquita per moure, perquè ja ens podem moure tots i així, m'entens? Sí. Però, si tu ets... Tens un pal... El tal. Sí. Per què no tires mà de l'heteropatriarcat? Clar. Ens han ensenyat els homes a no moure'ns. Macho, por una vez que podies tirar de la carta d'heteropatriarcado i fer un xotis... Uita. Sí. Heteropatriarcal. Clar. Pa què te mueves? Bueno, què estàs, eufòria? Què estàs, de gogó d'eufòria? M'encanta. Això, en el fons, la gent ha dit, però aquest senyor com estava bé, bueno, aniré a voler veure. Com està aquest senyor? Aquest senyor està fantàstic, perquè una cosa que a vostès els caigui malament, que a mi no, perquè jo soc ric de família, m'entens que vull dir-te o no. Les finques de l'àvia d'aquesta senyora s'ajunten amb les meves. Nosaltres som la misma persona. Bueno, el que vull dir és que aquest home ho està intentant. S'està movent amb aquest xotis. Ell ho intenta. No li acaba de sortir el mascle contemporani. Però estem a un tris. Aprovat, de moment. Aprovat. I després de la boda, van anar a enxampar els d'Europa Press, els companys d'Europa Press, van enxampar el cotxe i ella va parar! És una gènia! A Esperanza Aguirre, exministre de Cultura... No se'n recordaven d'això, és que això és fantàstic. No. A Espanya hi va haver un moment que Esperanza Aguirre va ser ministre de Cultura. Ole! Però per què volem la independència, joder? Aquest pagatge! És que té raó, té raó. Et dic una cosa. Senyora Esperanza Aguirre, li podeu fer unes preguntites? Mirem-ho. Anem a veure-ho, per favor. I ella para. Bueno, han bailado un xotis increíble. Sí. Además, el xotis de Madrid. Perfecto. ¿Y los reyes cómo estaban? Bueno, el rey emérito no estaba en el baile, pero la reina Sofía sí que ha bailado. ¿Ha bailado doña Sofía? Pero no el xotis, pero ha bailado luego. No el xotis, però ha bailado. A la reina Sofía ha bailado. Bueno. Però el rey de Paz, ella fa una mica com li pregunta. ¿Y los reyes cómo estaban? ¿Te digo la verdad o no? Bailar no ha bailado. Perquè li pregunta pel xotis si era veritat el xotis. Perquè la gent no s'ho acaba de creure. Des de fora la premsa deia, però estem escoltant xotis? ¿Todo esto es real? Sí. Ella diu que... Ella fa la millor frase de tot. Diu, han bailado un xotis
increïble. No hi ha millor manera de dir-ho. Sí, sí, sí. Però el copilot és el seu marit, que és el marquès de Villanueva del Duero, marquès de Villanueva del Duero, perquè tot això sembla una novel·la d'Ausías, diguéssim. Doncs, i ell diu, ah, està parlant la meva dona, però jo, això que fan els mascles, que aportaré la meva... aportaré la meva... la pixadeta, la pixadeta. Sí, la pixaradeta mascle. Anem, per favor, a escoltar-la. Hemos bebido mucho. Ah, habéis bebido mucho, ¿no? Madre mía, mañana la resaca, caballero. Exacto, exacto. Pero es domingo. Mañana es domingo. ¡Subirí, subirí! ¡Es mañana! ¡Ay, ay, ay! Home, diumenge no passa res. Diumenge, si atropelles un motorista, no passa res. Diumenge no passa res, perquè exacte, ja saps. Ja val a dir que Esperanza Aguirre ha sortit avui en declaracions a Telecinco dient que mi marido no era un bromista. De la broma. Él no bebe i tal. Él no bebe. És genial. Tot això és la cosa... Descorbatat, que va. Descorbatat, heu bebido mucho. No esperàvem menys de vostès. Déu meu senyor. Val a dir que és la cosa aquesta que... Vàries conclusions. Els pijos són com nosaltres, beben lo mismo que nosotros, fan la misma tonteria que nosaltres, ho intenten igual que nosaltres, tal. Això és una cosa que nosaltres haurem de tal. Després, no tenen vergonya, que és una característica fonamental del pijo. I ensenya l'última, sisplau. I l'última és... Quina és? Ah, bueno, hi ha un... el detall. Un detall que portava brodat al jaquer de l'Almeida. Anem a mirar-lo, per favor. A veure. Ell, per si no tenien prous elements, és de l'Atlético de Madrid. Sí. I aquí a darrere del coll, que això és la típica cosa que et foten en lío quan vas a fer-te un traje de boda a les núvies, als nuvis, podríamos bordar-li un detallito, 500 más. I ell s'hi ha fet... Això, vagin amb compte quan es casi. Què posa aquí? S'hi ha posat ell l'escut de l'Atlético de Madrid i després... un missatge que deu ser de l'Atlético de Madrid o d'ell. Nunca dejes de creer. Oh, que maco. Ah, cony, jo em pensava que posava nunca dejes de crecer. No. En sèrio? No. No, per... no. Bueno. No hi ha més temps, Marc. De creer. Hem de marxar. Hem de marxar. Gràcies, Marc Giró. Veig, Marc. Gràcies. Fins demà.